xiquetes, llibres i castanyetes, benvingudes i benvinguts de nou al ventall d'Aitana i a Descobreix un llibre nou. Bé, un llibre nou, només un no serà, ja vos avise, però no volia deixar passar l'ocasió i crec que és un bon moment per contar-vos algunes de les novetats que m'han arribat a casa. Resulta que els amics de The Penguin Random m'han enviat algunes de les novetats de l'editorial Beascoa i buscant un poquet entre els meus llibres he trobat algun llibre meravellós del que també m'encantaria parlar, així que vaig a començar. Resulta que Beascoa ha llançat alguns llibres nous que es diuen L'os i la rateta. És una sèrie de diferents llibres que són per a les primeres edats, per als primers lectors que tenim a casa. I a més, vos dic que són per als primers lectors que tenim a casa perquè estan perfectament fets per a ells. Tenen les fulles, ja sabeu que són de cartró, que poden utilitzar-los, poden obrir-los i fins i tot podeu crear, amb llibres d'aquest tipus, quan els xiquets són molt menuts, una cistella de contes que estiga sempre al seu abast perquè puguen utilitzar-los. Evidentment, ells al principi necessiten el vostre model per veure com s'utilitza el conte, perquè si no ells directament el que faran serà obrir-los, apilar-los per muntanyes, construccions. Vosaltres sou el seu exemple, així que sigueu-ne un bon exemple. Mireu, vos presento el primer. Els autors són Nicholas Edward i Maria Neradova i ens conten que Os i Rateta comencen a anar a l'escola. Escolteu, anar a l'escola és un moment molt important per als xiquets i a les xiquetes. Com els han eixit de casa, ja no passen temps en els pares i en les mares, van a conèixer nous amics, nous espais, a la senyor o el mestre i clar, van aprendre moltíssimes coses i algunes d'aquestes coses estan així dins d'este llibre. Mireu, Os i Rateta arriben a l'escola i és el moment de ser creatius. Uau! I què és el que pinten a l'os avui? Doncs anem a veure, mireu, això, este conte té una cosa meravellosa i és que a mi això m'encantava de menuda. Jo no sé si algun de vosaltres recordeu quan éreu menuts estos contes que tenien parts mòbils en les que els xiquets, bé, nosaltres, aquells xiquets, podíem anar triant quina era l'opció que més ens agradava. Igual os pinta un arbre, o pot ser pintar a Rateta, que és la seva amiga, o pot ser pintar un cotxe o una casa. Bé, podem triar. I què més passa a l'escola? Doncs que a Os i a la Rateta els encanta jugar junts. Mireu, si és que són molt bons amics. I a Rateta li encanta relliscar pel tobogà. Pots ajudar a la Rateta a anar més de pressa? Com podem fer-ho? Doncs mireu, amb el vostre dit. Què més? Un moment molt important, l'hora de dinar, això no se li pot passar a ningú. Doncs sí, Os i Rateta van a dinar i volem que siguin bons xics i que s'ho mengen tot per a fer-se molt majors. I a més, que mengen aliments saludables i, com no, una poma. Arriba el moment de descansar, de fer una migdiada, tots a dormir i... espera, que estos tres amics necessiten ajuda per anar a dormir. Els ajudes a pujar al llit i a tapar-se. Vinga, una ajudeta. I a més, ara és hora de fer música. Quan aprenen a l'escola, I conte contat, conte acabat. Ja heu vist que anar a l'escola és tota una aventura, però és que espereu-vos, que també arriben els primers aniversaris. I de la mateixa editorial continuem amb Os i Rateta, dels mateixos autors, i en este cas, sí, mireu què passa ja només començar. És un llibre que et convida a jugar amb ell, mira. Avui és l'aniversari de l'os. Uau, la Rateta ha convidat tots els seus amics a una festa. I mira, volen fer-li una sorpresa. Ajuda'm. Mira l'os com apareixen. Tothom vol donar els regals a l'os. Uau, quins regals s'han donat a l'os? Vosaltres voleu veure'ls? Va, preparats? M'ajudeu a obrir el regal? Mireu. Uau, és una bicicleta, una bici. Esperem que li agrada moltíssim a l'os, perquè no qualsevol es regala una bicicleta. Uau, que comença la festa! Vinga, os, vinga! A veure qui pot rebotar més amunt. Esteu preparats? Vinga, al castell inflable. I com no, arriba el moment de cantar la cançó d'aniversari. Feliç aniversari, molt feliç, per a tu i per a mi. Ei, que no podem passar un aniversari sense bufar ben fort les espelmes. Esteu preparats? Però, primer contem-les, que si hi ha moltes. 1, 2, 3 i 4. I ara, agarreu aire i bufeu.
Ai, arriba l'hora de tornar a casa, però és que, mireu, és que ho hem passat de categoria, que sí, digueu adeu, adeu amics, adeu, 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 i conte contat, conte acabat. Aquestes són les novetats que m'han enviat, però ja vos he dit que havia estat buscant per casa en la meva llibreria de literatura infantil i he trobat un dels meus llibres favorits de tota la vida, que és també de Beascoa, de la mateixa editorial. Per això vull ensenyar-vos-el perquè molts el tindreu a casa i clar, evidentment no sabreu que és la mateixa editorial la que està fent llibres adaptats per a xiquets molt més menuts i després àlbums que podem gaudir tots junts a casa. A que conegueu la història del peix irisat? Este peix és un peix molt presumit perquè té unes escates molt lluentes i tots els animals que viuen a la mar volen tindre una escata, però ell és molt orgullós i molt egoista i no vol compartir les seues escates, pensa que li pot fer mal o que ja no brillarà tant, ja no cridarà tant l'atenció. Clar, a poc va quedant-se sol i de sobte comprèn que repartint les seues escates lluentes, com ne té tantes, tots poden brillar al fons de la mar i es descobreix tot envoltat de nous amics. I conte contat, conte acabat. Bé, realment no acaba així la història, però si voleu descobrir-la, esta no vos la vaig a contar. Ja sabeu, el peix irisat i les històries de l'os i rateta de l'editorial Beascoa. Vos espere ben pronte. Si vos ha agradat el vídeo, doneu-li like, seguiu-nos en xarxes i també podeu seguir-nos al nostre canal de Telegram, El Ventall d'Aitana, com sempre, i fins una altra. Adeu!